Yo te puedo hacer tema, no sé, más genérico, pero siempre te voy a tratar de dar algo que sea auténtico y mío Una esencia. dentro del tema, y yo pienso que ahí es que está la diferencia. No hi ha introducció que li faci cap justícia a Benito Antonio Martínez Ocasio, conegut artísticament com Bad Bunny. El cantant porto-riqueny és un dels músics més sonats al planeta. Les seves cançons se senten a tot arreu i la seva carrera ha estat reformada i reconeguda a través de nombroses gires, actuacions i premis, com ara la seva aparició a l'espectacle de la mitja part de la Super Bowl l'any 2020 i un historial de 3 victòries i 10 nominacions als Premis Grammy. A més, a un panorama musical dominat pel consum esporàdic i els singles, Bad Bunny es troba entre els pocs artistes en què l'arribada d'un dels seus nous àlbums suposa un episodi de gairebé eufòria col·lectiva entre milions de persones. És realment significatiu que en un gènere tan formulaic i saturat com el reggaeton hi triomfi algú com Bad Bunny, amb un estil tan peculiar que parteix de tantes influències diferents. El seu estil i trajectòria parteixen d'una gran quantitat d'influències, des del reggaeton clàssic dels 90 i els 2000 i el hip-hop afroamericà fins a la salsa, la bachata, el merengue i altres gèneres musicals del Carib. De fet, Bad Bunny cita Héctor Lavoe com la principal influència artística, un senyor que sona així. ¿De qué tamaño es tu amor? ¿Cuánto vale para mí? Bad Bunny és un dels referents de la música comercial dels darrers anys i el màxim referent dins del seu gènere. Aquest reconeixement li ve donat no només pel seu èxit comercial, una fita indiscutible, sinó perquè, de vegades, les seves cançons tracten temes socials, com ara la violència de gènere, la transfòbia o la gentrificació, fet pel qual és defensat per molts com un artista compromès, responsable d'una revolució dins del seu gènere. D'acord, Bad Bunny és un dels principals artistes mainstream i ja hem establert que el seu estil personal és un dels motius, si no el motiu del seu èxit. I això ens porta a preguntar-nos de què tracta la música de Bad Bunny. Què ens explica? I de quina manera ho fa? Primer de tot i que certament no sigui un vocalista virtuós ni especialment experimental, melòdicament Bad Bunny té un estil particular que el separa de la majoria del gènere, amb aquesta manera tan peculiar de cantar, com si no li vingués de gust. També amb aquells sorollets, gemecs i el que acompanyen les seves cançons de fons. El més característic diria que és el petit gemec aspirat que sona a l'inici i final d'alguns versos. Bad Bunny, en general, no és trencador a nivell temàtic. La gran majoria de la seva obra és molt continuista. Esmentem aquelles cançons on Bad Bunny parla sobre X, però no deixen de ser excepcions a la totalitat de la seva discografia. Tanmateix, aquestes hi són, cosa que ja el separa de la gran majoria d'artistes del gènere, i són més que dignes d'esment. I és que sembla que Bad Bunny és una persona amb moltes inquietuds personals, i no s'ho pensa dues vegades a l'hora de reflectir-les a la seva obra. Saber que hay gente en el mundo entero, en Japón, en Alemania, que conocen a Puerto Rico por mi música, que los turistas vengan aquí y digan, ya, Puerto Rico qué bello, pero se vayan sin saber lo que pasa aquí, que se vayan sin saber lo que sufre el que vive aquí. Si hagués de dir quins són els temes principals de la seva música, diria que són, per una banda, les relacions sexoafectives i, per l'altra, la seva postura al món, com es veu a ell mateix. Bad Bunny explora aquests dos grans temes a través d'altres subtemes, com ara el sexe, l'amor romàntic, la gelosia i la possessió, la fama, el consumisme o la violència. Tot això a través de diferents tons i perspectives. La seva polivalència és un dels motius que li han valgut el seu reconeixement. La gent recorda i escolta tant les balades intensites de Bad Bunny com els seus perreos. I parlant de balades, ja he dit que un dels temes principals de Bad Bunny és l'amor, en el seu sentit més romàntic. Vull dir, els seus primers èxits van ser Soy Peor i Amor Foda, amb dues balades extremadament dramàtiques, una pràctica associada al gènere que Bad Bunny va replicar des dels seus inicis. Tanmateix, Bad Bunny ha sapigut créixer i evolucionar com a artista i ha combatut la monotonia del gènere a través d'altres tons i perspectives, sense renunciar a les temàtiques associades al reggaeton. De la mateixa manera que parlar de l'amor de manera tan intensa, també ho fa de forma despreocupada, a través de la quotidianitat i d'estampes costumistes, com ara a Després de la playa, on Bad Bunny deixa de banda les mansions, la festa, els cotxes de luxe i les marques cares per... bé, això, per a una platja. Dime pa' dónde vamos,
vamos después de la playa. Si no secamos, yo traigo la toalla y de nuevo nos mojamos, pero en mi cama. O com ara, Si veo a tu mamà, una cançó amb versos com ara... Me botaron del trabajo por estar mirando para abajo, pensando en ti, siempre cabizbajo. I parlo d'una quotidianitat genuïna, una amb la qual és fàcil connectar i que, en part, explica el seu èxit en comparació a altres. Vull dir, quan Ozuna, a El Farsante, diu... Yo lo que quiero es que quieran lo mismo que todos queremos. Tener una cuenta de banco con dígitos y mucho cero. Hacerle la mola diario y de paso gastar el dinero. No està dibuixant un relat costumista. Simplement intenta maquillar de quotidianitat una fantasia de poder que només pot viure el 0,01% de la població. Com ja he dit abans, l'altre tema principal de la música de Bad Bunny és... bé, Bad Bunny. El reggaeton és un gènere molt autorreferencial pel que fa a la perspectiva de l'artista. Els cantants parlen constantment d'ells mateixos i de forma directa a través de les seves cançons. La gran majoria de vegades ho fan per a reivindicar-se a través del seu estil i èxits. Gairebé com si s'estiguessin venent com un producte. Bad Bunny també ho fa, però a diferència d'altres artistes del gènere, Bad Bunny és molt més introspectiu i polifacètic. Les diferents cares de Bad Bunny són unes quantes. Bad Bunny, a l'amor, és una ànima en pena. Una persona amb un llarg historial de decepcions i fracassos amorosos que l'ha fet perdre l'esperança i tota projecció de futur. Viu atrapat al seu passat, el cadàver de les seves relacions fallides. Això ens expliquen cançons com ara Soy Peor, Haciendo que me amas o La droga. Te extraño por la noche, te odio por el día, te llevaste mi alma, mi vida ya no es mía. Però resulta que Bad Bunny també és un faldiller. Un desvergonyit que et persuadirà amb la seva opulència i estil de vida desenfrenat, amb l'objectiu d'afegir-te a la seva col·lecció de nits de festa i sexe amb dones de tot tipus, per a fer-te un follow a Instagram a l'endemà. El típic paio pel qual t'emportaries uns quants amiga date cuenta per part de les teves col·legues. Només cal veure què diu a Titi me preguntó. Tengo una colombiana que me escribe todos los días y una mexicana que ni yo sabía, otra en San Antonio que me quiere todavía y las de PR que toditas son mías. Potser, en el fons, aquesta actitud de fuckboy boricua no és més que una falsa aparença, resultat de les seves decepcions amoroses, sota la qual amaga un amant profundament entregat. Una mena de Romeo contemporani que no dubtarà a fer-ho tot i més per a demostrar-te la seva devoció. Fins i tot a renunciar a la seva fama i diners. Tot és poc i mai és prou a l'encalç de l'amor. Almenys, això sembla aparentar a cançons com ara Te mudaste o Ignorantes. Que ando mirando la foto de cuando chingamos, bonitos recuerdos de cuando nos escapamos. El que sí que és segur és que Bad Bunny, d'experiències amoroses, en té un niu, tant que gairebé se'l podria considerar un veterà en el tema. Al capdavall, un savi que ens alliçona amb les seves anècdotes i opinions, lliçons que van adreçades sobretot al gènere femení, cosa que fa gairebé sempre a través d'una postura de pràcticament narrador omniscient, fixat en com parla d'aquelles noies independents, incompromeses i receloses que ningú entén, excepte ell, que, de fet, ho fa a la perfecció. Parlo de les noies de La Difícil, Neverita o Bichillal. Però no es tracta únicament de l'amor. Bad Bunny també és un fatxenda. La seva trajectòria musical l'ha portat a reconeixement mundial, a tenir tants diners que pot fer tot el que li vingui de gust. Si és tan ric i famós, és per ser tan bo i diferent a la resta. Què menys que gastar aquests diners, oi? I no em cal citar cap cançó en particular. Bad Bunny té un àlbum sencer dedicat a això. Però, aviam, no cal donar-li tanta importància. Bad Bunny, de fet, no ho fa, perquè ho hauries de fer tu. La seva proposta és que tu passis bé, diverteix-te. De vegades està bé ser un pallasso. Ell ho és. Vull dir, atenció a aquests versos. Al frente del mar es que yo quiero darte, pa' que se pongan contentos todos los peces. Mi bicho anda jugado y yo quiero que tú me lo escondas. A mí ya no me cachas, yo no soy un Pokémon. Yo salgo y ninguno suena en son como la H. Però, està molt bé la broma i passar-ho bé. Però de la mateixa manera que hi ha espai per a la broma, cal parlar de les coses que de debò importen. Bad Bunny és un individu conscienciat, en contacte amb les lluites socials i les reivindicacions justes. I de la mateixa manera que canta sobre anar a fer un perreo o una festa a la platja, és capaç de cantar sobre el masclisme, sobre els drets de les dones trans o sobre la gentrificació. Així és Bad Bunny, un home que es deu a la causa, un activista, un model a seguir, un aliade.
Ho demostra a cançons com ara Apagón o Andrea, una cançó protesta arran l'assassinat de la portorriquenya Andrea Ruiz Costas l'any 2021, a mans de la seva exparella. Però si hi ha alguna cosa de debò a reivindicar són els orígens, cosa que Bad Bunny fa constantment. És a Puerto Rico que es troba la seva essència com a persona i com a artista. Què menys que reivindicar-la. Ja el 2018, 2 anys després del seu debut, Bad Bunny va publicar Des del Corazón, que tracta precisament d'això. Però aquesta reivindicació dels seus orígens és una constant dins la seva obra. Cada àlbum la incorpora d'alguna manera o altra. Aquesta varietat d'estils i perspectives no es troba únicament escampada entre els seus diferents temes. Sovint es troba supeditada a l'estil general de l'àlbum al qual pertany, cosa que denota la trajectòria artística i personal de Bad Bunny. Per exemple, Por Siempre, el seu primer LP, és una obra amb un to molt intens i seriós. Fa un ús molt particular dels sintetitzadors per acompanyar les cançons d'una atmosfera fosca, amb la qual Bad Bunny es vol presentar ell mateix. 10 en punto de la noche y salgo como de costumbre. Prendas en diamantes que siguen cuando me alumbre. Voy a la milla como Toretto, que tú eres más duro, te reto. Yo tengo el imán, yo soy el magneto. Yeah. No sé si tu boca está besando a otra en estos momentos. És, en resum, un àlbum bastant edgy, però agafa'l i compara'l amb Yo hago lo que me da la gana, el seu següent àlbum, molt més despreocupat i amb una inspiració basada per una part al reggaeton clàssic dels 2000 i per l'altra al hip-hop. Tengo par de baby explotándome el cel y yo pensando en ti, estoy a tu merced. Hoy salimos para acá, Lucado en sí, no hay manera que yo falle. O amb El último tour del mundo, que juga més amb el so per a vestir una estètica més peculiar i experimental. La producció no es contenta únicament amb la base, també modifica i altera la veu de Bad Bunny, que ja sigui a través d'efectes o de tècniques vocals acostuma a sonar ben diferent a les seves interpretacions habituals. Te voy a contar lo que anoche soñé, que me compré un palo y alguien me asalté. Hey, ven acá. Yo tú me chingas rico pero me tratas mal. Fui al psicólogo y me puso a fumar. Me dijo si te pateas no te quieres nada. I amb Un verano sin ti, amb una producció que reforça la temàtica principal, la platja i l'estiu. Tot l'àlbum està carregat de bases amb sintetitzadors i efectes de so que evoquen a una festa constant on les platges caribenyes de Puerto Rico són l'escenari. De fet, jo no puc deixar de pensar aquells temes de nivells aquàtics dels videojocs clàssics, com ara el Donkey Kong o el Zelda. Amb aquestes notes tan llargues i aquest so envolvent que desapareix lentament per evocar aquella sensació com sent sota l'aigua. Bad Bunny, baby. Està claríssim, vull dir, Moscow Mule, la primera cançó de l'àlbum, comença amb el so d'unes gavines, seguit d'una base que a mi em recorda el soroll que fan les boies del mar. Però jo no tinc ni idea de teoria musical, així que no em feu servir com a font. Un dels aspectes més destacats de Bad Bunny és el seu suposat paper a l'hora de trencar amb els rols de gènere i la masculinitat tòxica associada al cantant de reggaeton. L'escena del reggaeton hegemònic és una profundament tòxica i hostil. Estimula la violència i la competitivitat i es reprodueixen no només comportaments profundament patriarcals, sinó les lògiques ètiques del capital. Els artistes masculins es presenten ells mateixos com a triomfadors i els rols a seguir a través de dos elements: els diners i la fama, que van de la mà, i el sexe. Per una banda, els diners i la fama són un clar indicador del valor de l'artista, i és que els cantants de reggaeton fa temps que promouen la idea de la meritocràcia capitalista per a justificar la seva posició de privilegi. La lògica és clara. Qui triomfa com a artista ho fa perquè hi ha posat prou esforç i talent per fer-ho.
tots els que s'han quedat al camí ho han fet perquè no hi han posat prou de la seva part o perquè no són tan bons. Aquesta lògica ressignifica les relacions socials a través dels diners. Són, alhora, la sortida a una vida de treball assalariada i la porta d'accés a la cúspide de la piràmide social. No només a nivell material, sinó a nivell moral. O el que ve a ser el mateix, darwinisme social. Una ideologia que explica que la societat capitalista recompensa amb diners i privilegis aquelles persones que aportin més a la societat. És a dir, la riquesa és un mèrit propi, sempre és justa i proporcionada. I com es relaciona Bad Bunny amb tot això? Doncs resulta que Bad Bunny no ha trencat amb aquesta pràctica. Més aviat al contrari, ell mateix ha incorporat aquest relat del culte al dòlar a la seva música, en cançons com ara Está cabrón ser yo, La Lamborghini en la cochera, más de 100,000 en la cadena. Hablamos mañana, Yo hago lo que me dé la gana. Yo fui quien pagó mi cubana. Ser bichote Ferrari, Lambo, Panamera. Si quiero compro el que yo quiera. o El mundo es mío. Si ves mi cuenta te puedes desmayar. Ey, yo pasé de 0 a 725 después $1,000,000. Sembla ser que ell mateix pensa que la seva posició de fama i privilegis s'han donat gràcies als seus esforços i habilitat. Només cal veure com justifica la seva fama a través de la religió amb cançons com ara Ronca Freestyle. Poniendo diablo, mira hasta dónde ha llegado. Y todo lo que tengo es porque Cristo me lo ha dado. Amén. L'obsessió per encaixar dins d'aquesta falsa meritocràcia capitalista porta, fins i tot, a la invenció d'uns orígens marginals. Això queda més que palès a cançons com ara Está cabrón ser yo, de Bad Bunny i el trapero Anuel, on aquest darrer pronuncia aquest vers. Ni Bad Bunny ni Anuel provenen d'uns orígens tan humils com afirmen. Bad Bunny va créixer al si d'una família mitjana baixa i fins i tot va anar a la universitat. No vull dir que no créixer al Bronx i anar a la universitat et facin un privilegiat, però certament reivindicar-te com a artista que ha escalat des de sota és una pràctica que el reggaeton adopta del rap afroamericà. Un gènere on, de fet, els orígens marginals són la norma, uns orígens que Bad Bunny no té. Anuel, per altra banda, és fill de José Gazmey, músic reconegut internacionalment i vicepresident del Departament d'Artistes i Repertori a Sonic Music Puerto Rico durant més d'una dècada. De fet, José Gazmey fundà el seu propi segell, Gazmey Music, que va publicar les primeres cançons d'Anuel. Aquesta relació amb els diners també satisfà un model patriarcal, la de l'home com a proveïdor. Un dels models que el patriarcat proposa per a significar la masculinitat és la de l'home com a proveïdor del seu grup, sovint la família, tot i que aquest model també es pot traslladar a altres tipus de relacions i estructures socials. L'home adopta la figura del pater familias, és a dir, qui aporta i distribueix els recursos dins la família i, per tant, qui detenta el dret a manar sobre aquesta. Les tasques reproductives, necessàries per a mantenir la institució social que és la família, queden rellegades a altres membres, principalment les dones, que no reben cap tipus de reconeixement. La família, segons aquesta lògica, és més un grup d'individus units per la gestió i accés a uns recursos que no pas per l'adhesió a uns llaços de parentiu. Aquesta figura de líder del clan és una de les moltes maneres a través de les quals els mascles de reggaeton afirmen el seu domini sobre altres mascles. Ja ho va dir Arcángel. Salí solito del callejón y le compré una mansión a mami de $1,000,000. El model de masculinitat del reggaeton hegemònic també es manifesta en les relacions sexoafectives. I és que el patriarcat contempla les relacions heterosexuals com un indicador del valor social de l'home. Les dones esdevenen conquestes sexuals, una fera que cal apaivagar i sotmetre per tal d'establir el domini masculí. I l'arma de seducció del cantant de reggaeton és, de nou, la seva capacitat per a proveir. Una dinàmica de la qual Bad Bunny també és partícip. Com si d'un gall d'indi en cel es tractés, Bad Bunny ensenya les seves plomes i li promet viatges arreu de tot el món, hotels de 5 estrelles, platges exuberants, festes a clubs exclusius, Lamborghinis i cotxes de marques a la seva futura conquesta sexual. Ho podem comprovar a cançons com ara 120, o Un verano sin ti. Aquesta cosificació de les dones s'estableix a través de la seva adhesió als cànons de bellesa hegemònics i de la seva posició dins d'un rànquing on ser objecte de desig et dona punts. Una dona físicament atractiva és desitjable per al cantant de reggaeton, però ho serà encara més si aquesta dona és desitjada per altres i no és accessible. El sexe esdevé més una mena d'expressar i refermar la masculinitat que no pas una via cap al plaer. Bad Bunny també replica aquest model,
Per exemple, La difícil introdueix una dona extremadament atractiva i inaccessible. A què, curiosament, ell sí que ha pogut accedir. Un altre dels aspectes que destaca sobre ella, per cert, és que és tan bona al llit que sembla una actriu porno. Canta alguna vegada Bad Bunny sobre la personalitat de les dones? Almenys sobre una personalitat que no sigui ser una bad bitch? L'escena del reggaeton promou la mentalitat del tauró sense escrúpols, imposar-se a la resta i deixar palesa la seva superioritat. Som sols a aquesta vida i el pròxim és un adversari a qui derrotar. Una actitud extremadament individualista ben present a la discografia de Bad Bunny, com ara a les cançons Tu no vive así i Puesto pa guerreal. Aquesta manera de concebre les relacions socials evoca un entorn d'hostilitat i competitivitat constant, del qual Bad Bunny també n'és partícip. Aquesta competitivitat potser queda dissimulada darrere les nombroses col·laboracions entre artistes del gènere, una pràctica habitual. Però si ens hi fixem, quan aquests s'ajunten, sovint ho fan per a parlar de la seva dominància respecte a l'altre. Aquest altre es materialitza en la figura del hater omnipresent. Un només detractors sense identitat, però que sempre són allà. La seva simple existència és un atac contra el cantant, que necessita refermar la seva superioritat a través d'exposar la seva riquesa i fama, i fins i tot d'amenaces, que van des de treure-li la nòvia a aquest hater fins a agressions físiques o directament l'assassinat. L'actitud del cantant de reggaeton respecte al món que l'envolta és una de recel constant. L'home és un lloc per a l'home. I tant se val que Bad Bunny tingui gairebé 100 milions d'oients mensuals a Spotify i bilions de reproduccions a les seves cançons més famoses. Cantar sobre els haters sempre serà prioritari, cantar sobre la gent que de debò li dona suport i l'admira. Vull dir, Bad Bunny té desenes de cançons insultant els seus suposats haters i adversaris, i només una sola cançó on li doni les gràcies als seus seguidors. Bé, no és ni una cançó, són uns pocs versos dins d'una cançó. A la resta de la cançó, de fet, es dedica a reproduir el mateix rol de mascle dominant. Un altre dels aspectes més destacats de Bad Bunny per la crítica és la seva subversió dels rols de gènere i la masculinitat hegemònica. I és cert que Bad Bunny té un estil estètic molt particular al seu gènere, que reivindica constantment a cançons com ara Jo visto así. Així que sí, es pot afirmar que Bad Bunny confronta els rols de gènere tradicionals. La seva resposta a aquesta confrontació, però, no és proposar una alternativa al model masculí agressiu que intenta imposar el seu domini, sinó adaptar-lo al seu estil personal. Quan Bad Bunny reivindica aquest estil a les seves cançons, no està dient-li a l'escena que deixen de criticar-lo perquè el seu model de masculinitat sigui millor, més sa, sinó perquè, en el fons, darrere de la roba estrafolària i els colors i complements estereotípicament femenins, el seu model de masculinitat és el mateix. Al capdavall, un homenot vestit de rosa no deixa de ser un homenot. Aquestes dinàmiques tan problemàtiques no deixen de ser reproduïdes per Bad Bunny, i és curiós perquè sembla que ell és conscient d'aquestes i de la seva toxicitat. Només cal fer-li una ullada a la seva cançó Jo no soy celoso. La postura de Bad Bunny respecte a la visió que el reggaeton hegemònic té sobre la fama i els diners és complicada. D'entrada, com ja he dit, Bad Bunny accepta i promou aquest model. Ho fa a un bon número de cançons, Caro, Esta cabrón ser yo o Mr. October, però tot i fer-ho constantment, un bon dia arriba i treu Maldita pobresa. Una cançó que combat tot aquest relat de la meritocràcia i el cult dels diners. Una cançó que exposa la pobresa com un fenomen endèmic del sistema, on l'única sortida són la violència i el crim. És curiós que una persona que no deixa de reforçar la idea de l'esforç i la falsa meritocràcia hagi escrit una cançó així, però no representa una evolució personal. Després d'aquesta cançó, Bad Bunny ha seguit amb el mateix de sempre. És profundament contradictori i aquesta contradicció em porta a preguntar-me si Bad Bunny de debò sent el que escriu o ho fa perquè se suposa que és el que s'espera d'ell. Aleshores, reconeixem a Bad Bunny com un artista trencador i compromès, gairebé responsable d'una revolució dins del seu gènere. Però realment ho és? El valorem realment pel que és i el que fa? O realment els seus mèrits depenen de la toxicitat i poca originalitat de l'artista promig del seu gènere? És a Solo de mi que es comença a vislumbrar el Bad Bunny reivindicatiu del que tanta gent parla. El videoclip mostra una dona rere un micròfon, mig despullada i tapada amb una americana, fent playback sobre la veu de Bad Bunny. A mesura que passa la cançó, la cara de la protagonista es comença a omplir de ferides.
El vídeo i el dol finalitzen amb una escena a una discoteca, on Bad Bunny fa la seva aparició, ballant juntament amb l'actiu protagonista, per a reivindicar-se ell mateix com el rol masculí a seguir. Amb Solo de mi es nota que Bad Bunny vol anar més enllà, tractar altres perspectives no tan habituals al gènere, però també és cert que la cançó ignora totalment aquesta perspectiva. No hi ha cap esment a la violència de gènere en aquesta, ni tan sols a una violència explícita. De fet, la lletra especifica que el jo poètic és ell mateix, un home, i la seva exparella, una dona. Si no fos pel videoclip, seria una altra balada més sobre passar pàgina, sense cap perspectiva de gènere al darrere i, per tant, sense res especial. De fet, la lletra està subtitulada al vídeo i allà es canvia el gènere al femení. No me vuelvas a decir, bebé, yo no soy tuyo ni de nadie. No vull dir que Bad Bunny no vulgui comprometre's. Clarament té aquesta intenció. El videoclip està codirigit per ell. Però és que la seva obra està molt allunyada de ser realment reivindicativa i trencadora. Depèn més, de nou, de com de formulaica i genèrica és la resta de la seva escena musical que no tant dels seus mèrits. Al final, el cas de Bad Bunny tracta més d'intencions que de fets. Vull dir, quin és el punt de mostrar-se repetidament en contra de la violència contra les dones, però després col·labora contínuament en gent com Arcángel, un paio que ha demostrat ser un misògin no només a les seves cançons, sinó en declaracions públiques. A la mujer seria, decente, trabajadora, que se haya sentido, que yo le falte respeto con mis comentarios, pues tendré de hombre pedir disculpas. Las mujeres finas, trabajadoras y serias. Anita, yo te amo, yo te adoro, mami. No hay un mejor fanático de las nalgas tuyas que yo. Yo le doy like a las fotos tuyas, a las nalgas tuyas. Yo te doy 1000 likes por foto. Si le pudiera dar like con la boca, le doy like con la boca a esas nalgas tan lindas. Dios las bendiga. Dios bendiga todas les nalgas. A banda del petit detall d'agredir a la seva dona. Aquestes contradiccions no romanen únicament a la imatge que Bad Bunny vol transmetre com a paladí de la justícia social. Arriben fins i tot al més profund de la seva identitat. El darrer àlbum de Bad Bunny, Debí tirar más fotos, està reconegut a tot arreu per denunciar la gentrificació i el turisme pel malestar social i la desigualtat que provoquen a Puerto Rico. Sí, l'àlbum tracta clarament aquesta temàtica, però quin valor té que t'expliqui com d'horribles són el turisme i la gentrificació una persona que viatja arreu de tot el món a hotels de luxe, que té en propietat 3 mansions, una a Hollywood, una a Los Angeles i una altra a Puerto Rico. Un paio que paga 140.000 euros al mes per un àtic a Nova York. Cony, si fins i tot va fer una campanya amb puto Airbnb, una de les principals empreses responsables de la gentrificació, no només a tot el món, sinó a la seva estimada Puerto Rico. És certament contradictori no deixar de professar tant d'amor per Puerto Rico i, tot i així, viure a una mansió allunyat de la gent, moure't per clubs VIP i espais exclusius i, en definitiva, gaudir d'una experiència vital tan diferent de la d'un portorricany promig. Una contradicció de la qual Bad Bunny sembla que és conscient, tot i que m'atreviria a dir que ell no la considera com a tal. ¿Cuántas veces lo ha usado el carro? Muchacho, como 3 o 4 veces. Como 3 o 4 veces. Como 3 o 4 veces. ¿Eso no es relajar con el dinero? Al final yo trabajo por él. Hay gente que hace... Yo pregunté, ven acá, ¿qué es lo más loco que yo he gastado dinero así, que yo he botado el dinero, que ustedes piensen que, diablo, Benito, te fuiste? A començaments de 2023, Bad Bunny es va tornar a fer viral. El motiu d'això no va ser cap nou àlbum. Bad Bunny es va fer tendència a tot arreu per un vídeo on se'l veia traient-li i llançant-li el mòbil a una fan que el va començar a gravar. No van ser poques les persones que van criticar la seva reacció com a desproporcionada. I sembla ser que aquestes crítiques van afectar Bad Bunny. Tant és així que va decidir plasmar les seves reflexions al respecte a la primera cançó, Nadie sabe, del seu següent àlbum, Nadie sabe lo que va pasar mañana, i el que considero que és el punt àlgid de la contradicció entre el personatge i la persona. Aquesta és la cançó més llarga de Bad Bunny. És, de fet, anormalment llarga per una cançó del gènere. Difícilment una cançó de reggaeton arriba als 4 minuts, i aquesta en dura més de 6. És també, en el seu to i producció, la cançó més dramàtica i introspectiva de Bad Bunny. Li donem el play i una melodia dramàtica i intensa, interpretada per un violí, sona durant uns 20 segons per introduir el to.
A aquest li segueix una cançoneta semblant a la d'una caixeta de música. És un so íntim i feble, i serà la base de la cançó durant els propers 6 minuts. Se'ns està convidant al moment més íntim i vulnerable de l'autor. De fet, el primer vers de la cançó sentencia el to d'aquesta. Dicen que el mundo va a acabarse, ojalá que sea pronto. I què és el que Bad Bunny fa a continuació? Doncs intentar convèncer-nos que no li cal redimir-se, justificar els seus actes al·legant llibertat personal, i pel camí no deixa de caure noves i antigues contradiccions. Quan Bad Bunny diu ¿Quién puñeta dijo que yo quiero ser ejemplo? oblida que ell mateix s'ha venut com el model a seguir durant tota la seva carrera, com a Solo de mi o aquell missatge tan explícit al final de Yo perreo sola. Ell està segur que Todo lo bueno que hago, lo hago porque lo siento. m'he de creure que quan decideix dedicar una cançó a denunciar un feminicidi ho fa perquè simplement li ve de gust, no perquè les seves inquietuds personals l'hagin portat a reflexionar sobre el tema i a concloure que fer això era el correcte. Quan diu Haciendo chavo, mientras tú comentas. No me llamen, estoy corriendo moto en Monte Carlo, porque el dinero se hizo para gastarlo. Bad Bunny està tornant aquest culte al dòlar i aquest estatus de superioritat basat als diners. Quan diu Tú no eres mi fan real, por eso te tiré el celular. està responsabilitzant a un dels milions dels seus seguidors que segurament farien el mateix a la mateixa situació, que l'exposició constant a les xarxes i el culte a les celebritats siguin dos fenòmens tan presents a les nostres societats. Quan Bad Bunny diu que Tú quieres ser número uno, no entiendo el esmero. Si quieres te lo doy, cabrón, yo ni lo quiero. sembla que condemna la fama i se'n desdiu, però és que a la mateixa cançó, i a bona part de la resta de les seves cançons, no deixa de presumir de ser el millor. No me eches la culpa, échasela a Dios. Sí, que él fue el que el don me dio. Soy una obra de arte, Mona Lisa, última cena. Sembla que Bad Bunny vol la part bona de la fama i el reconeixement, però sense la part dolenta. Ell mateix hauria de saber que o tot o res. Que per molt que hi hagi gent que tuitegi que el seu nou àlbum és una merda, o que potser no és lícit agredir una fan sense comunicar-li abans que deixi de gravar-te, sempre pot tornar a recluir-se a la seva mansió de 9 milions de dòlars a Beverly Hills, o a la de Puerto Rico, o agafar el seu Lamborghini i posar-se a 240 a l'autopista perquè, total, es pot permetre pagar totes les multes de trànsit que li arribin. O també podria agafar un vol en primera categoria per aquesta mateixa nit i tornar a Dubai, a passar unes vacances entre hotels de 5 estrelles i a comprar roba de luxe que amb prou feines vestirà una sola vegada. La cançó la sentencia desentenent-se de les crítiques sota l'excusa que ell no és perfecte i exclamant que d'ençà aquest moment tot el que farà ho farà per ell. Yo sé que no soy perfecto y tampoco quiero serlo. Y de ahora en adelante todas las decisiones de mi vida las voy a hacer pensando en mí, solamente en mí. Cosa que implica que la seva carrera fins ara era una mena de servei públic, no la seva manera d'expressar-se de forma artística i d'assolir la fama i la riquesa, sinó un favor al món. Per a mi, el que pretenia ser un relat honest, una porta al Bad Bunny més íntim i vulnerable, no és més que una exhibició de cinisme i negació d'un home que no pot acceptar les seves contradiccions personals. Vull dir, com de representatiu és que, tot i que Bad Bunny tingui cançons sobre agressions de parella, sobre feminicidis, sobre la pobresa estructural del capitalisme o sobre la toxicitat que hi ha alguns aspectes de la masculinitat hegemònica, decideixi fer que la seva cançó més dramàtica sigui una en la qual no pot acceptar les responsabilitats i pocs inconvenients de ser multimilionari i l'artista més famós del seu gènere. Segur que hi ha gent que estaria d'acord en afirmar que, per molt que Bad Bunny falli el seu relat, està donant-li un altaveu a lluites legítimes i que amb que el seu missatge pugui convèncer una sola persona ja valdrà la pena. Però per cada persona que es deixi convèncer que la gentrificació i el turisme són un greu problema, n'hi haurà milers que es quedaran en les cançons i històries d'Instagram en què Bad Bunny ensenya com de divertit és viatjar en primera classe arreu de tot el món. Quan sento parlar de Bad Bunny sempre noto certa aura de reconeixement, de qualitat i profunditat artística, fins i tot de revolució. Però jo no puc deixar de veure algú massa gran per al seu gènere i alhora massa petit per allò que pretén ser. Potser sóc jo qui li dona massa importància a això. Al capdavall sóc jo el que ha passat 2 setmanes tancat a una biblioteca escrivint això. Però com pot ser únicament cosa meva, quan allà on hi miro no deixo de veure gent aclamant aquest home com el que no és? No són pocs els que parlen del consum sostenible, del poder dels boicots i d'aprendre a consumir responsablement. Des d'evitar veure X pel·lícula protagonitzada per un actor obertament sionista a boicotejar botigues i restaurants perquè discriminen el català. No consumir pornografia i comprar a comerços locals i amb models empresarials horitzontals. Però per què som tan conformistes amb la música?
No ho sé, em trobo gent veritablement conscienciada i en contra dels temes que precisament Bad Bunny promou entre els oients més fidels a la seva música. Sí, ningú aquí està lliure de contradiccions, però el punt de les contradiccions és confrontar-les i intentar superar-les. I és una pena, perquè es nota que hi ha un interès genuí entre la gent perquè els nostres referents musicals tractin temes d'urgència política. No cal ni canviar de gènere. El que vols és perreo, perquè tot i que sigui minoritari hi ha reggaeton autoconscient i combatiu. Reggaeton que no només no reforça la toxicitat patriarcal i capitalista, sinó que vol enviar un missatge crític. Per què no dedicar-li el nostre temps a aquesta música? Sí, caldrà forçar-se en certa manera, perquè és amb artistes com Bad Bunny que ens bombardegen constantment. La maquinària cultural del capitalisme no descansa. Pot arribar a ser esgotador, però hi ha qui pensa que, tal i com estan les coses, la gent conscienciada no es pot permetre cedir ni un pam de terra. En fi, potser m'estic passant de moralista. Potser fins i tot m'estic passant amb el pobre Bad Bunny. Així que mira, acabaré el vídeo dient que potser Bad Bunny és un hipòcrita, però almenys no és un venut. It's been a long